Dia 6. Les llavors de l'èxit. Gràcies per participar. Junts fem camí cap a l'abundància. Ara no només treballem al rebre, sinó que també hem creat el nostre propi grup per donar. Siguem conscients que rebem allò que donem. L'energia no desapareix, es transforma. Si dones, reps. Si desitgeu aconseguir l'equilibri, heu de saber donar per rebre. El mantra d'avui és Ram, Ram, Ram. Força. Meditació. Benvinguts al 6è dia. Naixem amb tot el que necessitem per a una vida de plenitud i èxit, però sovint mesurem la nostra alegria, l'amor, la vitalitat, la salut i altres qualitats positives comparant-nos amb algú o amb una altra cosa. Potser cultivant pensaments com jo tinc una relació amorosa, però no tan amorosa com els meus amics, o visc en una casa bonica, però no tan gran com la dels meus germans, o tinc una bona feina, però no guanyo tants diners com el meu col·lega. Aquestes comparacions provenen d'objectes externs, de coses que busquem fora d'un mateix, per tal de validar-nos. Però una vida abundant no es tracta de comparacions externes, sinó que una vida de plenitud ve de dins, a través del coneixement que vas ser creat amb tot el que necessites per ser feliç i reeixir. Pots accedir a aquestes llavors d'abundància en qualsevol moment. Actualment, a tot el món, moltes persones viuen moments difícils. Quan experimentem aquests contratemps, de vegades sentim que mai aconseguirem l'èxit. No obstant això, en cada fracàs o contratemps percebut, rau la llavor de l'èxit. En cada situació tenim noves oportunitats per trobar solucions creatives, perquè els nostres problemes redefineixen les nostres prioritats i exploren altres opcions. Comencem a veure els nostres reptes més positivament un cop ens adonem que tenim el poder de centrar la nostra atenció en noves possibilitats. Aleshores, les possibilitats esdevenen infinites. No hi ha límits a tot allò que podem tenir. Preneu-vos el temps per mirar detingudament cada repte que us desafia per trobar-hi les llavors d'èxit que atrauran més abundància a la vostra vida. Mentre ens preparem per a la meditació, passem a reflexionar sobre el pensament central d'avui. Tot allò que desitjo és dins meu. Tot allò que desitjo és dins meu. Tot allò que desitjo és dins meu. Ara comencem. Si us plau, troba una posició còmoda col·locant les mans lleugerament a la falda i aclocant els ulls. Ves cap a aquell lloc de tranquil·litat interior on experimentem la nostra connexió amb els plànols superiors. Deixa anar tots els pensaments i comença a observar l'entrada i sortida del teu alè. Amb cada inhalació i exhalació, relaxa't cada cop més. Et sents més còmode, més en pau. Introdueix suaument el mantra en sànscrit d'avui, repetint-lo mentalment i permetent que flueixi amb facilitat, sense esforç. Ram, Ram, Ram. Sempre que et trobis distret per pensaments o sensacions en el teu cos o per sorolls de l'entorn, simplement torna la teva atenció cap al mantra. Repeteix-lo mentalment. Si us plau, continua amb la teva meditació. Jo controlaré el temps i al final sentiràs una campaneta suau. Aleshores serà el moment de deixar el mantra.
Ara és hora d'alliberar el mantra. Si us plau, torna a portar la teva consciència al teu cos. Pren un moment per descansar, inhalant i exhalant lentament i profunda. Quan et sentis llest, obre suaument els ulls mentre reprens el teu dia duent dins teu aquesta nova comprensió de la veritable abundància. Al llarg del dia, recorda l'afirmació d'avui. Tot allò que desitjo és dins meu. Tot allò que desitjo és dins meu. Tot allò que desitjo és dins meu. Namasté. En recorda't de copiar la frase del dia i el mantra a la llibreta. Reflexiona sobre el seu missatge. Exercici. Aquest és l'exercici més llarg del nostre camí. Podeu trigar quasi una hora en completar-lo. Abans de començar, seieu còmodament, relaxeu-vos, inspireu i expireu lentament i profunda pel nas. Com que el nostre cervell aprèn mitjançant la repetició i l'experiència, sintonitzeu-vos amb allò que sou a punt d'escriure. Tot això és necessari per harmonitzar la nostra relació interna amb els diners. Escriviu la següent declaració 3 vegades al vostre diari. Jo, nom complet i cognoms, d'ara endavant, emprenc una nova relació amb els diners. Els diners són bons, purs i útils per prosperar i créixer. Els diners són bons per sentir-me satisfet, realitzat i amb abundància. Els diners duen quelcom de positiu a la meva vida. L'èxit que sento en la meva vida em porta diners i felicitat, tant a mi com als meus éssers estimats. Mereixo prosperar i tenir molts diners. Els diners són amics meus. El valor de les meves inversions creix cada dia. L'èxit i els diners m'acompanyen ara i aquí. Demano als meus pares i a tots els meus avantpassats que van patir dificultats per manca de diners que em beneeixin i em donin permís per viure altrament. L'èxit i els diners m'acompanyen ara i aquí. Demano als meus pares i a tots els meus avantpassats que van viure en abundància i prosperitat que m'inspirin. Recordeu que és normal sentir un cert grau d'incomoditat i resistència en la realització d'algunes tasques. Aquest viatge fa surar els vostres bloquejos i la programació negativa per poder identificar allò que us impedeix de viure la vida abundant que desitgeu.